La ciutat acull aquests dies diverses jornades d'orientació sobre el projecte Aimaile. Es tracta d'un treball conjunt d'una desena de membres de diverses poblacions europees, entre elles Viladecans, per desenvolupar entorns personals d'aprenentatge per millorar l'èxit educatiu. S'ajuntem diversos països europeus amb l'objectiu de dissenyar un software perquè puguem compartir els alumnes dels diferents països, que surti d'una manera més econòmica i que compleixi els requisits que per als tres països són comuns. Els professors de primària i secundària, però també els alumnes, suggereixen i proposen els continguts d'aquest programari on les ciències, la tecnologia i les matemàtiques són els tres àmbits comuns. En un temps relativament curt tindrem un software en el que els seus professors hauran participat perquè compleixi els requisits que ara hem detectat i per al qual hauran col·laborat ells amb la seva detecció de necessitats. Espanya, Alemanya, Suècia i Finlàndia són els països on s'aplicarà aquest innovador projecte col·laboratiu.